Som Nick Anita. Estem aquí per parlar una mica de el que vol dir tenir una identitat I el que vol dir tenir una identitat amb una llengua. Per mi és una cosa una mica complicada perquè bé, mon pare és americà, d'Estats Units, mon mare és argentina, però jo vaig créixer a Mallorca. I per això bé, vaig a una escola pública, tot el temps que vaig viure a Mallorca I per això vaig aprendre català. Encara tenc molt d'amics a Mallorca I encara tenc la sort de trobar molta gent pel món que parla català. I per això és una petita part de la meva identitat I una cosa que estic molt orgullosa de tenir. Per mi és especial poder parlar català perquè és una llengua que no molta de gent en el món parla I quan te trobes és com una festa, no? No és el mateix que dir, ah, tu parles castellà, tu parles anglès, ah, genial. Però quan te trobes amb qualcú que parla català és realment especial. Tens immediatament una cosa en comú que només entre vosaltres s'entén, no? I bé, per això és especial per mi. Hi ha moltes altres coses que defineixen el que vol dir una identitat per mi o també tenc altres llengües que formen part de la meva identitat, però català realment té algo tan especial perquè és tan petit I tan exclusiu. Com les altres llengües que puc parlar, no puc dir que sigui tant una festa quan et trobes una altra persona, no? Parell que si et trobis qualcú de Mallorca, que si qualcú de Barcelona, que si qualcú de Menorca o Eivissa o València, encara que et tinguin qualque cosa de diferent, tens una petita unió que és una cosa que és rara dins el món I que troc que és molt maco, se parla una cosa així.